I ho hem demostrat durant els mesos que hem tingut les escoles obertes. Volem tornar a la presencialitat, perquè és com hem de treballar les escoles de dansa. Són essencials. Molts dels nostres alumnes venen a les nostres classes per poder descarregar els problemes del dia a dia. Venen per motius terapèutics, perquè la dansa, la música són terapèutics, sanen el nostre cos i la ment. Som salut, la dansa és salut. No som part del problema, som part de la solució. I volem que se'ns escolti d'una vegada i ens donin solucions reals als nostres problemes. No podem permetre precisament això, l'enterrament de la dansa. No ho podem permetre. Hem de dir prou, volem ser escoltats. Ens esteu ofegant, ens esteu enterrant, ja no podem més, ja n'hi ha prou. Ens han d'escoltar, som educació, som formació, som essencials i no som el problema, som la solució. Som la solució, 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 som la solució. Portar a terme la nostra activitat presencialment a les nostres aules per les restriccions imposades per la sanitat pública, detectem que tot el teixit educatiu que la dansa abraça s'està esllavissant i ensorrant, arrossegant amb ell a professionals, a infants i joves que han construït els seus futurs dins les nostres escoles, a persones de totes les edats que han vist fracturat el benestar que els aporta ballar. Davant d'aquesta alarmant realitat, volem denunciar una vegada més i cridant més fort que mai que mantenint el tercer tancament de la nostra activitat ens esteu ofegant. Quatre, 5 i 6, 7, superbé. D'aquí vam dir Bobby Brown. 1 i 2, 3 i 4, 6, 7, 8, baixen per davant, 2, 3, plie 4 i un pas obrer que canvia. volta i braços de la dreta a l'esquerra. I fem dreta, 1, 2, 3, esquerra, 1, 2, 3. Ens estan ofegant. Estem morint sense dol. Companys, companyes, hem de lluitar. Hem de ressorgir de les batalles. Ara estem units. Companyes, companys, ara som més forts. Ara som més grans. Yeah.
Companys, ens posen el peu al coll, ens estan ofegant, estem morint sense dol. Companys, companyes, hem de lluitar, hem de ressorgir de les batalles. Ara estem units, companyes, companys, ara som més forts, ara som més grans.